Què tal, com estan? Benvinguts al Notícies. Els Mossos d'Esquadra investiguen una presumpta estafa en el món del vi. Aquest divendres es van personar les instal·lacions de Reserva de la Tierra a les Borges del Camp per recopilar documentació després que diverses DO del territori haguessin denunciat presumptes pràctiques fraudulentes d'aquesta empresa en l'etiquetatge que, entre altres, ven vi aquesta empresa a grans supermercats. És dimecres 13 d'octubre del 2021. D'aquest tema en parlarem avui també a la comarcal a partir de 8:45 del vespre. Tenim, però, més notícies. Reus ha presentat aquest matí el pressupost per al 2022, un pressupost de 136 milions d'euros, que també va acompanyat d'un increment dels impostos del 2%. El govern assegura que s'actualitza l'IPC que preveu el Banc d'Espanya. El mateix dia que s'ha confirmat el que feia dies que corria per Cambrils, la portaveu del PSC, Ana López, deixa la política. Diu que és per motius personals i que no podria donar el 100% en aquesta nova etapa al municipi. El PSC és partit de govern des de la moció de censura contra Camí Mendoza. A la costa ens quedem per veure com el Pont del Pilar ha permès tancar amb números molt positius la temporada forta en l'àmbit turístic. Hotels, càmpings, bars i restaurants asseguren que ha estat un molt bon pont i l'ambient a la costa ha estat pràcticament prepandèmic. I en esports, el Reus Deportiu, Virgínies i Alcaldes es reparteixen els punts d'un duel que va acabar 3-3. Els roginegres no guanyen els 3 punts des de ja fa 3 jornades. Aquest dimarts, el club també ha tingut un ensurt en forma d'incendi a la zona de les saunes. Els Mossos d'Esquadra investiguen una empresa de les Borges del Camp per una presumpta estafa en l'àmbit del vi. El cas està sota secret de sumari, però segons ha pogut confirmar Canal Reus, el cas arrenca amb la denúncia de diverses denominacions d'origen del territori que asseguraven que s'embotellaven vins amb etiquetes de les DO sense que aquestes haguessin certificat el procés. Els Mossos d'Esquadra investiguen Reserva de la Tierra, una empresa de les Borges del Camp que es dedica a la producció i comercialització de vi. La policia es va personar divendres passat a la seu de l'empresa i, segons algunes fonts, s'haurien endut documentació per comprovar si l'empresa etiquetava vins de forma fraudulenta. El cas està sota secret de sumari, però la DO Copriorat, en declaracions a Canal Reus, ha donat alguns detalls de la denúncia que, juntament amb altres denominacions d'origen, van presentar davant les autoritats. La veritat és que havíem detectat que hi havia unes irregularitats i el que vam fer va ser posar-ho en coneixement de qui creiem que s'havia de posar, que és els experts que coneixen aquests temes, i han actuat, jo crec, en conseqüència del que nosaltres els hi vam dir. Però no només per el que els hi vam dir, sinó per les pròpies averiguacions que ells han digut fer. Per tant, jo crec que la feina de les DOs és marcar i preservar a tots aquells elaboradors que ho fan bé i defensar-los d'aquells que no ho facin bé. L'empresa assegura que aquest dilluns ha tornat a la normalitat, obrint de forma habitual. Es mantenen amatents a com avanci el procés judicial. Obrim plana municipal. L'Ajuntament de Reus ha presentat aquest dimecres l'expedient de pressupostos i també d'ordenances en vista al 2022. Estem parlant dels impostos que pagaran els ciutadans i del destí d'aquests diners, on destaca un pla d'inversions de prop de 20 milions d'euros que l'alcalde ja va anunciar la setmana passada. En el cas de les taxes i ordenances, el govern planteja un increment del 2% corresponent a l'augment de l'IPC que preveu el Banc d'Espanya. L'Ajuntament de Reus ha presentat un pressupost per al 2022 de 136 milions d'euros. És un pressupost inferior al de l'any passat per culpa del refinançament del crèdit per la construcció del nou edifici de la Fira al Tecnoparc. En línies generals, però, el govern parla d'un pressupost expansiu perquè inclou una partida pressupostària dedicada a les inversions molt més elevada. De fet, ja es va dir la setmana passada que era la partida més important dels darrers 10 anys. Amb tot, la regidoria d'Hisenda, atenent a diverses actualitzacions econòmiques, incrementa també les taxes i ordenances, és a dir, els impostos que paguen els ciutadans. La inflació interanual a setembre del 2021, l'IPC se situa al 4% i la previsió per a l'any 2022 és del 2%, és a dir, un 6% acumulat en 2 anys. La previsió del creixement del PIB, el Producte Interior Brut de 2021, s'espera que creixi un 6,3% i pel 2022 un altre increment addicional del 5,9%. És a dir, amb tota la sensibilitat necessària, però no podem perdre de vista que l'economia està creixent. Aquest increment també s'explica per la revisió a l'alça dels sous dels treballadors públics, l'augment del manteniment d'equipaments municipals, amb la posada en marxa del centre social El Roser i l'impacte econòmic d'una inversió a Cirusa que afecta tots els municipis que hi treballen. Aquest ha estat un dimecres de declaracions a la sala de premsa de l'Ajuntament, i és que el PSC
a la ciutat de Reus també ha carregat, en aquest cas, contra l'augment de tarifes aprovat en els pressupostos, però de les empreses municipals. Els socialistes asseguren que les pujades de preus als locals de Redesa d'un 5% a la zona blava, per exemple, no estan justificades i afirmen que l'executiu de Pellicer emmascara, amb la seva bona gestió econòmica, una pressió fiscal per a la ciutadania. El PSC de Reus ha remarcat públicament aquest dimecres la seva disconformitat amb l'augment de preus de les tarifes fixades per les diferents empreses municipals que depenen de l'Ajuntament de Reus. Els socialistes asseguren que l'augment de preus respon a una estratègia del govern de Carles Pellicer que explica la seva bona gestió econòmica. Segons la formació que lidera l'oposició, aquesta gestió s'emmascara en un augment progressiu dels impostos que acaba impactant en la butxaca dels ciutadans. Aquesta imatge d'una gran gestió econòmica i aquesta imatge de que, portem la ciutat a una gran bonança econòmica, queda d'alguna forma en entredit, però a més té un cost i algú l'ha de pagar. I al final qui ho paga? Qui ho paga dir que tenim aquesta bonança, suposada bonança econòmica, i que fem aquesta suposada bona gestió? Doncs al final, d'uns ingressos extres que provenen de la ciutadania. Els socialistes asseguren que aquest augment de preus en aspectes com el lloguer dels despatxos per emprenedors de Redesa, la taxa de les zones blaves o el lloguer d'espais esportius municipals, entre d'altres, fan perdre competitivitat a la ciutat i dibuixen un Reus, a parer seu, més elitista. Generar unes condicions, crear unes condicions en què Reus serà per a qui s'ho pugui pagar. Un Reus per qui s'ho pugui pagar. Un exemple concret. Un emprenedor que al 2021 vol llogar un despatx de 35 metres quadrats. Val? Per tant, una petita empresa, un petit emprenedor, un autònom. Doncs aquesta persona que per tenir aquest despatx de 35 metres li costava 99 euros, ara haurà de pagar 231,75. Això representa una pujada del 130%. El portaveu Andreu Martín ha explicat que la seva formació no donarà el vistiplau als comptes que passin pels diferents consells d'administració. A més, assegura que tampoc se'ls han justificat aquestes pujades de preus. Per cert, que avui el Departament d'Interior de la Generalitat ha aprovat la instal·lació de dues sirenes d'alerta química a la ciutat de Reus. Forma part de les peticions, de les exigències de la ciutat després de l'accident d'Iqoxe a Tarragona. L'alcalde Carles Pellicer ho ha valorat aquesta mateixa tarda. Per tant, benvingudes siguin, però dir-los que no ens han regalat res, sinó que ha sigut motiu de molt d'esforç i molt de convenciment i d'anar de convèncer de la necessitat d'aquesta sirena. Sembla estrany que a vegades hagis d'insistir tant per un tema tan clar com és garantir la seguretat de la ciutadania. És per això que podem sentir-nos a partir d'avui més segurs, en el moment que es posin, que demano que es posin el abans possible, vol dir que sigui el més ràpid possible i urgent possible, que esperem que no hàgim de passar pel que hem passat, de demanar-les una i altra vegada constantment amb aquesta perseverança que hem tingut tant la regidora com jo mateix, i al final doncs les tindrem, però ara demanem que siguin posades el abans possible. I Reus acollirà el 5è fòrum d'inversió CatSud, que tindrà lloc a la capital del Baix Camp el pròxim mes de febrer. Aquest fòrum neix per facilitar la trobada entre emprenedors i possibles inversors i també per potenciar el sud de Catalunya com un espai de lideratge. Crear un territori competent amb empreses emergents potents és l'objectiu del Fòrum d'Inversió CatSud, que recupera la presencialitat en la seva 5a edició. Organitzat un any més per la Diputació de Tarragona, l'Ajuntament de Tarragona, l'Ajuntament de Reus, l'Agència per a la Competitivitat de l'Empresa de la Generalitat de Catalunya i la Universitat Rovira i Virgili. Aquest fòrum pretén ser un espai de confluència entre persones emprenedores que busquen finançament per al seu projecte i possibles inversors. Enguany, però, incorpora dos actes previs al fòrum destinats a la formació dels emprenedors i inversors, com són una xerrada sobre emprenedoria sense diners i un taller teòrico-pràctic sobre inversió. A més, el fòrum vol potenciar i impulsar el sud de Catalunya com un espai de lideratge per atraure talent emprenedor i projectes amb un potencial de creixement i una viabilitat econòmica en el territori. I només de destacar-nos, bueno, que la necessitat que el nostre territori, una iniciativa com aquesta, segueixi treballant per estimular aquesta cultura de la inversió en valors de futurs i innovació per crear un entorn favorable a l'arrelament d'empreses que treguin talent i el fixin a les nostres terres per construir un territori pròsper.
La jornada tindrà lloc el proper 10 de febrer a les instal·lacions de l'edifici Tecnoredesa de Reus i poden optar-hi tots els projectes constituïts en els darrers 5 anys i amb seu social a Catalunya. Les edicions anteriors ja acumulen 568 persones inscrites i un total de 27 projectes innovadors presentats a la fase final. Obrim plana territorial aquest migdia. La portaveu del PSC al municipi, Ana López, ha anunciat que deixarà la política. Ho fa, segons diu, per motius personals, els quals no li permeten, diu, dedicar-se plenament al nou càrrec a Cambrils. Tot plegat només dues setmanes després de la moció de censura que ha permès que Oliver Klein sigui el nou alcalde del municipi. Ana López deixa la política després de més de 18 anys. La portaveu del PSC a l'Ajuntament de Cambrils ha assegurat que fa temps que aquesta idea li rondava pel cap i que ara mateix no pot donar el 100%. Així ho ha anunciat aquest dimecres en la presentació del ple del Cartipàs municipal. Crec que ha arribat el moment de cedir el pas, de donar pas a nova gent, a noves persones, a noves forces i energies renovades i a noves idees. I a mi em toca prioritzar les qüestions personals. Soc molt conscient que en aquests moments no puc donar tot allò que requereix de mi, donar el 1000% que jo fins i tot reclamava en el passat plenari. La sorpresa ha saltat només dues setmanes després que la moció de censura impulsada per l'actual alcalde, Oliver Klein, i amb el suport del PSC d'Ana López, entre d'altres, tirés endavant. Entre finals d'aquesta setmana i la setmana vinent es farà un ple on es presentarà totes les novetats del Cartipàs municipal. Es formalitzarà l'adeu d'Ana López i es donarà peu al relleu. La persona que de moment estarà com a responsable de la regidoria de recursos humans fins que es prengui possessió serà Josep Maria Vallès i un cop es formalitzi el tràmit, el relleu definitiu l'agafarà Alfredo Clua. I el sector turístic de la Costa Daurada ha aconseguit unes bones xifres d'ocupació durant aquest Pont del Pilar, un 60% en hotels i fins a un 80% en càmpings. Tot i la pandèmia, aquest 12 d'octubre ha servit un any més per allargar la temporada turística d'estiu amb un repunt de les ocupacions i també de les vendes. El Pont del Pilar és sempre un atractiu turístic de la Costa Daurada per a la recta final de la temporada d'estiu. A més de permetre tancar el balanç global amb un increment de visitants i una millora de les vendes, enguany el pont ha servit de pols per comprovar fins a quin punt es pot allargar la temporada. Comerços i restaurants han notat un increment important de l'activitat i agraeixen que el temps els hagi acompanyat. Home, aquest pont està sent increïblement bo, primer perquè acompanya molt el temps i això ja sabem que quan hi ha sol la gent ve a Cambrils amb una facilitat increïble. I segon, perquè és que l'oferta del vi des de ja els 4 anys que ja s'està agafant una força increïble que cada vegada atreu més gent. Jo crec que això és una aposta molt bona per Cambrils i sobretot per aquestes dades. A la Costa Daurada els hotels han aconseguit un 60% d'ocupació i els càmpings encara més, fins al 80% segons dades del sector. Fem ara una petita pausa per a la publicitat. Tornem de seguida amb els esports i amb la cultura. Fins ara. Obrim plana esportiva amb el Reus Deportiu, protagonista aquest dimarts per dues qüestions. Primer partit contra Alcaldes, Joel, i després un incendi a les saunes. Començarem parlant de l'hoquei, Marc. Començarem parlant d'aquest partit que va enfrontar el Reus i Alcaldes i que va acabar amb empat a 4. Tercera jornada consecutiva dels de Jordi García sense guanyar, que van tenir a Raül Marín i a l'afició com a principals artífecs del resultat. El Reus necessitava recuperar sensacions després de la derrota contra el Barça i l'empat davant l'Alcoi, i el partit no va començar gens bé pels de Jordi García, que van veure com Alcaldes es van avançar en el marcador amb un gol de Cito Ricard. Llavors sí, els roig i negres van despertar i van entrar al partit. Raül Marín va tenir un penal per empatar, però Gerard Camps li va encertar les intencions. A mitjans de la primera part, Marc Julià va servir una falta ràpida i el capità Joan Salvat va aprofitar l'assistència de l'Olotí per fer l'empat. Amb dos jugadors van enxampar la defensa rival en hores baixes i ho van aprofitar. Abans del descans, Alcaldes va fer el segon, obra d'Alexandre Accensi. A la represa, els d'Eduard Cantamí van tornar a colpejar primer amb un gol de Roger Accensi. Camps va aturar una directa i un penal a Marín, però no va poder fer res amb el refús de la pena màxima, una acció que va acabar al fons de la xarxa després que el killer aixequés la bola i la piqués. Alcaldes no va afluixar el ritme i l'ex-roig i negre Cristian Rodríguez ampliava les distàncies de nou. En el pitjor moment del Reus va aparèixer el salvador Raül Marín, que va agafar les regnes de l'equip per empatar el partit.
primer amb una falta directa magistral i menys d'un minut després va conduir un contraatac que va finalitzar ell mateix amb un golaç. Els de Jordi García van tenir opcions de fer el cinquè, però el marcador no es va moure més. Penso que els gols que ens han fet ens han vingut en moments molt durs i l'equip, jo crec que el que no se li pot retreure és que fins l'últim segon, fins l'últim instant ha lluitat en dos gols avall contra un molt bon equip, que és el Caldes. I avui l'empat en alguns moments del partit m'ha semblat que probablement no ho podríem aconseguir perquè ells estaven a dos gols i els veia molt ben posats i l'equip ha reaccionat molt bé i han lluitat fins al final i hem tingut l'encert d'empatar. També penso que al final en alguna ocasió haguéssim pogut guanyar el partit. Menció especial per l'afició reusenca que va impulsar l'equip per aconseguir l'empat. L'Hockey Lliga no s'atura i el Reus viatjarà aquest dissabte fins a La Corunya per jugar contra el Deportivo Liceo. I no ens movem de les instal·lacions del Reus Deportiu perquè aquest dimarts es va generar un incendi a la sauna del club. Des d'aquest dimecres mateix al migdia que el Reus ha reobert aquesta zona. Això sí, només la zona que no s'ha vist afectada pel foc. En canvi, la piscina romandrà tancada en els pròxims dies. D'aquesta manera ha quedat la zona de la sauna del Reus Deportiu després que dimarts a la nit es declarés un incendi en aquesta part del club roig i negre. Diverses dotacions de bombers van treballar des de 9:45 del vespre per apagar un foc que, a banda de la sauna, també va afectar la zona de la piscina. Les instal·lacions estaven tancades i va ser el servei de neteja qui va avisar de les flames. Ara mateix es desconeixen els motius del foc. Tot això, el foc, no sabem si va sortir de la sauna o dels llums de damunt de la sauna. Se suposa que és un tall del circuit elèctric, però encara no tenim les dades dels informes, ni dels bombers ni del pèrit. Les instal·lacions del club han reobert a partir de les 2 del migdia d'aquest dimecres, amb l'excepció de la zona afectada per l'incendi. Avui arrenca la Setmana de les Persones Grans a Reus. Fins dissabte, 16 d'octubre, els més veterans de la ciutat poden gaudir de 4 dies plens d'activitats amb l'objectiu, segons la Regidoria de Salut i Ciutadania, de començar el tercer trimestre de l'any amb energia. Amb el lema Grantivisme, el programa d'activitats en el qual s'inclouen tallers, xerrades, passejos i també presentacions, vol ser un itinerari que combina creixement emocional, activitat física i també nutrició. I demà també arrenca el Festival Internacional de Curtmetratges de Vilaseca, el FICBI. Fins al pròxim dimecres 20 d'octubre, l'Auditori Josep Carreras de Vilaseca acollirà la reproducció de tots els films seleccionats i enguany a més amb una gran novetat, la incorporació de l'espai Cuina de Cine. Veia. Repsol t'ofereix el temps. I recte final d'aquesta edició de l'informatiu, amb el temps, a veure què ens espera al llarg dels pròxims dies. De moment, avui ens hem llevat amb els termòmetres ben baix, tant a la costa com també a l'interior, tot i que les temperatures, de mica en mica, han anat pujant. De fet, les mínimes s'han situat vora els 19 graus i les màximes als 24. Demà dijous es preveu que sigui un dia assolellat, ara bé, amb temperatures encara que recularan una miqueta més tant al matí com també al migdia. I si fem una visió general, el cap de setmana, divendres, tornaran núvols a primera hora del matí, però de mica en mica també es donarà pas a un sol que irradiarà fins dissabte a darrera hora, quan es tornaria a donar un pas a cel ja mig ennuvolat de cara al diumenge. Amb el temps posem punt i final a aquesta edició de l'informatiu. Nosaltres hi tornem demà a les 2 del migdia. Fins aleshores aquesta i la resta d'actualitat del dia la poden consultar al web canalreustv.cat. Que acabin de passar un molt bon dimecres.